Té la paraula l'Andreu Puig. Gràcies. El Jordi, quan va demanar participar aquí, li va preguntar de què vols que parli. Però clar, des de l'auditori ho veiem tot i podem parlar de clàssica, de popular, del que vulguem, no? Perquè tenim de tot i molt. Llavors em va dir, no, tu amb el barret de clàssica. Bueno, llavors, primera constatació, ens fa molta il·lusió perquè sempre ens hem sentit en aquests fòrums com a marginats. Perquè mai, l'Olivera es porta sempre moderns i postmoderns i tot això, i els de la clàssica no ens hi ha portat mai, per la qual sempre estàvem fora d'aquest circuit. T'agraïm per primera vegada incorporar-nos en aquests fòrums els de la clàssica. Vale? Et fas gran. L'altra nota que també us volia comentar era que nosaltres tenim la visió, o almenys jo, la visió que intentaré transmetre des de la gent de l'auditori, són en tres adjectius o en tres característiques. La primera, com a promotors, és a dir, som un dels promotors potents de la ciutat, tant en quant tenim una orquestra sinfònica, l'orquestra sinfònica de la ciutat i del país. En aquest sentit som molt importants. Per un altre costat, som llogaters, en quant tenim tres sales a disposició dels programadors de música clàssica de la ciutat, per on passen gairebé tots els programadors de música clàssica de la ciutat, amb més o menys freqüència, és a dir, que també tenim les dades i la informació de què passa en aquest sector. I en tercer, som gestors públics, tant en quant ens nodrim majoritàriament de calés que venen de les butxaques de tots els administrats. Això ens fa veure, o ens fa una sèrie de conclusions. Per un costat, l'anàlisi de l'activitat de música clàssica dels últims anys a la ciutat ens diu que estan augmentant el nombre de concerts, és a dir, la música clàssica tant bàsicament el sector professional està creixent encara. Ens diuen també aquestes estadístiques que no únicament estan creixent, sinó que estan aguantant el percentatge d'ocupació, és a dir, que no es dona el fenomen de més concerts amb una mateixa, més oferta, amb una mateixa demanda que es donaria una baixada dels índexs d'ocupació. Estem parlant d'una mitjana en els concerts de clàssica, una mitjana sostinguda al voltant del 82% d'afluència en concerts. Estem parlant del voltant d'1.500.000 espectadors anuals i estem també creixent en quant a espectadors. Més concerts, aguantant evidentment la mitjana, doncs, lògicament la coherència ens indica que seguim pujant. El que sí som, som drogodependents. Som drogodependents, i cal reconèixer-ho, és el primer pas, drogodependents de la subvenció. Claríssimament, hi ha més activitat, més subvenció. És a dir, som uns drogodependents alts de l'aportació de les administracions públiques. En aquest sentit, sempre en el nostre sector es parla del model americà, on es nodreixen bàsicament de la recaptació que tenen per venda d'entrades i per patrocini, o del sector o del model europeu, on vivim molt més de la subvenció pública. Aquí estem intentant, almenys els dos grans equipaments musicals públics de la ciutat, els dos més grans, que serien el Liceu i l'Auditori, són els que estan tirant més cap a la línia d'intentar aconseguir disminuir l'aportació pública, o almenys que aquesta sigui continguda, almenys en percentatge. L'únic que passa que la subvenció pública, diuen els que escriuen sobre aquestes coses, diuen és que els americans hem de ser molt conservadors en la programació, doncs al viure directament de l'aportació dels clients no ens podem arriscar a sortir del Beethoven i el Mozart. No? En canvi, vosaltres els europeus, que viviu de la subvenció pública, que no depeneu tant del públic, us podeu dedicar a fer Varese i Ligeti i mestres quadrenys i compositors contemporanis. Aquesta no és la realitat. La constatació de les programacions que veiem que són programacions altament conservadores. Per què? També per aquesta pressió o aquest model semi-mixt que estem adoptant, de dir, per un costat som molt públics, però per un altre costat també se'ns exigeix que ingressem el màxim possible del sector privat. Llavors el sector privat, evidentment, si comences a programar Varese, deixa de vindre els concerts. És a dir, que estem jugant en un terreny on els esquemes de públic
aportació pública, aportació privada, risc, no risc en la programació, estan una miqueta, no són coherents. És a dir, amb el grau d'aportació pública que tenim, hauríem de ser més audaços, diguem-nos així, o més capacitat de risc en la nostra programació, cosa que no està passant. També hi ha una preocupació greu, això es notes ja? Vale, doncs acabo ràpidament. Preocupació, tres idees. Una, ens preocupa molt el compromís estable. És a dir, volem compromisos estables. Tant Liceu com l'orquestra treballen molt la línia d'aconseguir l'abonat. És a dir, ens interessa garantir aquesta figura com a garantia d'això. Tots estem treballant molt fort amb la línia de treball de creació de nous públics, sobretot treballant al sector infantil, amb xifres importants, i amb el llançament de nous productes per intentar incorporar públic adult en aquest sector.